Hola, descobridores! Avui descobrim la Casa Duran, a Sabadell. Avui us descobrim la Casa Duran de Sabadell, un dels edificis històrics més significatius de la ciutat. A ple centre de Sabadell podem trobar la Casa Duran, un testimoni de l'arquitectura renaixentista catalana i de la vida d'una família benestant de l'època moderna. En Bernat Duran va arribar a Sabadell el 1443. Com a ferrer, l'economia familiar estava fonamentada a la terra, actuant com a pagesos grassos, propietaris rurals benestants. Es dedicaven a la manipulació i emmagatzematge dels productes del camp. El compraven i després ells el venien. Aquí es conserven restes de la fàbrica de sabó, a la planta baixa. Era una activitat preindustrial relacionada amb l'aprofitament dels greixos animals. I ara pugem a la planta noble, la residència de la família. La planta noble del segle XVIII és una residència senyorial, plenament adaptada al luxe i a la vida burgesa de la ciutat. Bé, doncs aquest era el petit menjador que tenia. Que és la que s'han anat ajuntant les cases. Això d'aquí no és recte, fa formes estranyes, saps? Les parets, però és l'original. Llavors, per més antic, tot això seria la forma del segle XVIII i aquí podem veure, en aquest armari, el que hi havia antigament. I sempre hi havia el que era l'habitació, el llit de matrimoni i aquí al costat l'habitació pel fill més petitó. Els fills vivien amb els pares, vale? Com veig com les dues habitacions són molt semblants. Si el fill gran es casava, també va les famílies. Bueno, aquí la decoració, jo trobo que és brutal, la decoració que hi ha en aquesta casa és xulíssima. Més aquí hi havia una petita capella, com feien moltes famílies nobles, van deixar d'anar a l'església. Era el capellà que venia aquí a fer-los perquè el servei també pogués escoltar la missa. Aquest era el petit pati que tenia la família. Aquí ja he sentit algú, que ha dit la vaca cega. La vaca cega estava fora. La família van anar passant els anys i així, fins que va arribar un punt que el cognom Duran es va perdre. Ja no hi havia nois, tot eren noies. I llavors van passar a ser la família Ostrell. Actualment la Casa Duran és gestionada pel Museu d'Història de Sabadell i es pot visitar per conèixer la història i la forma de vida de l'època moderna.